Hola, sóc la Marta d'Espai Magnòlia i en el dia d'avui m'agradaria presentar-te un nou vídeo sobre com el mòbil pot destruir relacions de parelles sanes. En aquest vídeo em vull centrar molt en les parelles sanes. Vull treure que el fet d'una relació tòxica, quan tu estàs davant d'una relació que és nociva, l'única via és tallar i deixar la relació, separar-te. Però en aquest cas em vull enfocar en relacions que són sanes, o sigui, relacions de dues persones que tenen valors similars, objectius de vida o estils de vida molt semblants i que tenen aquesta necessitat d'ajuntar-se per crear projectes de vida, sigui una casa, una feina, una família. Llavors, per mi és important veure com aquesta tecnologia, aquest auge, que estem en aquest món tan digitalitzat, com el mòbil, per l'observació que jo estic fent, està destruint realment a parelles que sí són sanes i que sí val la pena mantenir i nodrir. Abans de continuar amb el tema, m'agradaria fer una petita descripció de què és una relació sana. I una relació sana, des del meu punt de vista, comença amb aquest enamorament, o sigui, dues persones que s'atrauen, sigui pel físic, pel caràcter, pels valors, pel carisma. Llavors, en aquesta fase d'enamorament és quan tu tens l'oportunitat de conèixer la persona, com és, si el que diu realment està en coherència amb el que fa, les seves actituds, el seu dia a dia. Llavors, d'alguna manera, aquesta fase d'enamorament permet veure si aquesta persona encaixa amb tu. I llavors, des del meu punt de vista, la relació sana comença quan aquest enamorament o aquesta química d'alguna manera redueix i pots d'alguna manera decidir conscientment, o sigui, no cegat per les hormones i tota aquesta alteració química, sinó quan es rebaixa tota aquesta química, tu coneixes suficientment la persona per decidir conscientment si vols o no fer algun projecte en comú, que pot ser anar a viure junts i fer una vivenda, construir una vivenda junts, pot ser formar una família, portar un altre ésser al món per inculcar aquests valors que teniu junts. Pot ser el fet de dir, tenim una manera diferent i volem crear una feina junts o algun projecte. Llavors, l'important és veure que la relació sana comença quan aquest enamorament ha baixat, aquesta química, i es decideix conscientment a crear un projecte junts. Un cop has trobat aquest company de vida amb qui poder construir un projecte de vida, és important no caure en aquesta rutina que moltes vegades no comporta la vida quotidiana, sobretot si hi ha fills, que hi ha una estructura molt ordenada de cuidar-los, les escoles, les extraescolars. Llavors és important això, no caure en la rutina i pensar que la relació s'ha de cuidar, s'ha de nodrir. D'alguna manera, a mi m'agrada molt utilitzar aquesta metàfora de la planteta, de poder, com una planta les regues, la relació també s'ha de regar. Però com es rega una relació? Doncs mira, els trets fonamentals per nodrir una relació és, primerament, sentir amor. O sigui, sentir aquella persona i sentir aquesta admiració de que t'agrada com és, els valors, com actuen en el seu dia a dia. Llavors també el respecte, poder respectar el seu espai, les seves necessitats, la comprensió, l'empatia. I també hi ha un element que és el sacrifici. I quan parlo de sacrifici no vol dir aquesta submissió, sinó vol dir que moltes vegades has de deixar de prioritzar-te per prioritzar l'altre. Per mi és com un equilibri perfecte entre el donar i el rebre. Doncs a vegades tu et prioritzes, però a vegades també prioritzes les necessitats de l'altre. I és aquesta dansa entre el donar i el rebre, entre el rebre i el cedir. Llavors, d'alguna manera, és important tenir en compte que nodrir la relació és important això, aquest amor, aquest respecte. I una altra cosa també indispensable, que no he dit, és la presència. O sigui, trobar moments en la relació de parella on t'estàs completament present. O sigui, el mires als ulls, li preguntes com t'ha anat el dia, l'escoltes, aquesta contenció moltes vegades, quan la persona ha tingut un mal dia, estàs allà en el seu cantó. I és important la presència, l'amor, el respecte i el fet d'aquesta empatia i de poder cedir o prioritzar-te.
El problema sorgeix quan nosaltres deixem de nodrir la relació, quan deixem que la rutina o les distraccions ens allunyin d'aquest estat de presència quan estem davant de la nostra parella. I una de les coses que fa que nosaltres ens allunyem tant d'aquesta presència i que podem dedicar a aquesta atenció a la nostra parella és l'ús del mòbil. O sigui, quantes vegades veiem parelles que estan juntes o estan a casa, en el menjador, i cada una està amb el seu mòbil. Acaben de treballar, de portar els nens, arriba al vespre i es queden al sofà mirant una sèrie o cadascú a les seves xarxes socials. D'alguna manera, aquests moments que es convertien precisament en l'oportunitat de preguntar a la parella, mirar-li els ulls, ostres, com estàs, com ha anat el dia, com organitzem això, d'aquest moment de mirar-se als ulls, de presència, de contenció, doncs es converteix això en que cada un s'aïlla en el seu propi món. I aquí es trenca una oportunitat de nodrir, de nodrir aquests moments de, ostres, acabo el dia, tinc els meus problemes, les meves dificultats i el que necessito és que la meva parella em doni un espai i una contenció de, una abraçada, el fet de poder menjar a la taula i poder dialogar, ostres, com estàs, com t'ha anat. Llavors, el mòbil és un dels factors que precisament ha entrat en aquest nucli familiar íntim de les relacions i que les està d'alguna manera separant, o sigui, privant d'aquests moments en què nosaltres tenim l'oportunitat de nodrir la relació. Hi ha un terme que s'utilitza en psicologia que es diu la triangulació, que és quan dins d'una relació de dues persones en què ha de fluir entre el donar i el rebre, apareix un tercer element de discòrdia i per això es diu triangulació, que és com un triangle. O sigui, la relació que hauria de ser dual passa a ser de tres. Hi ha un tercer element. Això en les relacions tòxiques normalment és una tercera persona, a través de la infidelitat. O, per exemple, que en una relació es prioritzi la feina o altres membres familiars abans que la parella. Llavors, quan apareix aquest tercer element de discòrdia, es diu la triangulació, perquè vol dir que la relació ja no és bidireccional, sinó que és un triangle. I aquí és quan es trenca realment aquesta fluïdesa entre la relació. I el mòbil, malauradament, entra dins aquesta categoria en què pot destruir la relació perquè entra dins aquesta triangulació. O sigui, tu estàs amb la parella, però a qui està prioritzant? A qui està fent atenció? Està fent atenció al mòbil. Llavors, d'alguna manera, aquesta unió entre la parella es talla, perquè l'atenció on està? En el mòbil. Els dos estan en el mòbil. Llavors, aquesta relació entre els dos membres es talla. I això potser un dia puntual o dos no passa res, però quan és cada dia en què quan tu tens aquesta oportunitat d'estar amb la parella, doncs simplement l'atenció i el focus està sempre en el mòbil, en la tele, en les sèries, en Netflix, tot això que passa a poc es va d'alguna manera desgastant energèticament aquesta connexió emocional es va desgastant i fa que tu et sentis tan lluny a nivell emocional amb la teva parella, encara que estigueu assentats a uns centímetres en el sofà. Una de les coses indispensables és que prenguem consciència de com el mòbil pot arribar a afectar i a deteriorar els nostres vincles emocionals. Llavors, la primera fase és prendre consciència. Ostres, el mòbil ens està separant, ens està desconnectant emocionalment de la nostra parella. Llavors, aquí és de dir, com podem nodrir i protegir aquest vincle sagrat entre la nostra parella? I ara jo m'agradaria poder-te donar alguns consells, algunes idees, perquè tu les puguis meditar i aplicar en el teu dia a dia si et ressonen. I la primera és que mentre estiguis en presència de la teva parella, el mòbil es queda apartat. Es posa en modo avió si no esperes cap trucada o totes les notificacions es posen en silenci.
O sigui, d'alguna manera dones prioritat a la teva parella, de dir no, el mòbil queda en un segon terme, fins i tot el pots posar a dins d'un calaix o dins d'una bossa al bolso i dir no, ara mateix, quan tu estàs al meu cantó i tu estàs en presència meva, el mòbil queda en un segon terme. I això és important, no? Que d'alguna manera, amb aquests petits actes, tu estàs dient a la parella jo t'estic prioritzant, el mòbil queda en un segon lloc. També una altra idea és de dir, ostres, en llocs claus, no? Per exemple, quan estàs menjant a la taula, és dedicar aquests moments a poder conversar amb la teva parella o estar en presència, no? Del menjar, no? Dels altres membres familiars, no? Si tens fills. O, per exemple, això, en el sofà, quan heu acabat, doncs, quedeu-vos allà o llegint un llibre o parlant de com ha anat el dia o no, organitzant el cap de setmana, però buscar moments i espais en què el mòbil no s'utilitza mentre estàs amb la parella. O el dormitori, no? Quantes parelles se'n van a dormir i estan cada una amb el mòbil mirant les xarxes socials pròpies. Llavors, ostres, buscar espais i pactes amb la parella en què no s'utilitza el mòbil. Dormitori, mentre menges. I llavors, també, no? Que si has de contestar missatges, fes-ho durant el dia en què no estiguis en presència de la parella. Però això, important, hi ha poques hores a vegades que es veuen les parelles, sigui pels nens o per la feina, quan estàs amb la parella estigues en presència total, de dir que hi és la manera de nodrir, que és la presència, el fet d'escoltar l'altre, aquesta empatia, aquesta comprensió, aquest amor. Llavors, d'alguna manera, si tens la sort de poder tenir una relació sana en què teniu els mateixos valors i els mateixos objectius de vida i teniu ganes de construir un projecte, per favor, cuida la relació. Mima-la, sobretot amb això, amb aquesta presència, i posa el mòbil en un lloc secundari. O sigui, que aquesta unió entre la parella doncs, sigui fluida i que el mòbil simplement sigui una eina això per contactar, per organitzar. Però quan estiguis amb la parella, estigua't amb ella, amb total, no? Amb tots els teus sentits. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que t'hagi servit per entendre que moltes vegades no és que s'hagi acabat l'amor en una relació de parella. O sigui, l'amor no s'acaba. L'amor és una decisió diària de voler continuar amb aquella persona, perquè t'agraden els seus valors, perquè l'admires, perquè sents que teniu un projecte preciós a construir, siguin fills, una casa, no? Un projecte. Llavors, simplement pregunta't abans de separar-te o plantejar-te si tens una relació sana en què la persona us estimeu i us respecteu, és de dir, ostres, el mòbil està fent que jo em senti desconnectada d'aquesta persona? I si és així, busqueu ajuda, busqueu alternatives. Primer de tot, preneu una consciència que el mòbil us està separant i llavors busqueu estratègies això per tornar-vos a unir. Poseu pactes de dir, vale, quan utilitzem el mòbil jo necessito això, sentir-me escoltada, sentir-me mirada, no? Vull dir que d'alguna manera sentir la presència, que és el que nutreix més una relació de parella, és la presència. Llavors, si aquest vídeo et serveix d'ajuda, agafa tot el necessari i si això veus que necessites ajuda, jo també tinc un taller molt xulo de detox de mòbil que ajuda precisament a poder sortir d'aquesta dependència amb el mòbil i crear espais sagrats per les coses que realment importen. I el que importa, jo penso que són això, els vincles humans, les relacions humanes. I si tens la sort de tenir una parella sana, per favor, cuida-la. No deixis que el mòbil i la tecnologia deteriori aquest vincle tan sagrat.